Jordi Mas ha estat el primer alcalde de Catalunya elegit telemàticament. Ho va ser aquest dimecres al vespre en un ple extraordinari amb tots els membres del consistori connectats a la xarxa. Un esdeveniment únic que es va retransmetre en streaming perquè els callosencs poguessin seguir-lo en directe. Seguidament, una vegada efectuada la votació de l'elecció de l'alcalde i escollit per unanimitat, el president de la mesa d'edat, el regidor Lluís Martí, proclamarà alcalde el senyor regidor Jordi Mas. Queda elegit com a alcalde de Callús Jordi Mas Antunes. Seguidament, com a secretària de la corporació, procediré a la formulació de la pregunta de si jura o promet acatar les obligacions legals que comporta el càrrec d'alcalde. Senyor regidor Jordi Mas Antunes, jureu o prometeu per la vostra consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec d'alcalde de l'Ajuntament de Callús amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat? Jo, Jordi Mas, prometo per imperatiu legal. Mas arriba a l'alcaldia després de la renúncia a primers d'abril i per motius de salut del fins aleshores alcalde Joan Badia, present, per cert, al ple telemàtic, però sense intervenir. Precisament les primeres paraules de Mas van ser per als vilatans i per al seu antecessor. Primer de tot, donar les gràcies a tots els regidors, tant de l'oposició com els de l'equip de govern. Una abraçada a distància, Joan, des d'aquí on som. I res, en recordar molt i molt, tenir molt present tota la teva feina que has estat fent aquests 4 anys, aquests 5 anys amb nosaltres, tot el que hem après de tu i res més, i agafar aquesta alcaldia amb moltes ganes i molta empenta i tirar endavant tot el que se'm posi, totes les traves que puguin haver-hi, superar-les totes. En el mateix ple va agafar l'acta de regidor Marc Pussó, número 9 de la llista per Esquerra Republicana a Callús, que agafa la plaça deixada per Badia. Immediatament després es va celebrar un ple ordinari que va aprovar la suspensió de properes celebracions callosenques, com la Fira de les Filadores, les Setmanes de la Gent Gran, la Infància, la Festa Major i la Setmana de la Joventut d'inicis de juliol. El pressupost previst per a aquestes activitats anirà destinat a ajuts socials.